Bon dia, nois i noies. Anem a començar la lectura de la segona part de l'Aura a la ciutat dels Sants. L'havíem deixada en el final de la primera part, amb l'arribada de Pere, el nebot de mossèn Joan Serra, i ara veurem l'impacte que causa aquest nou personatge, que serà decisiu en l'evolució de la trama i per arribar al desenllaç, l'impacte, dic, l'efecte que causa en el món de Comarquinal i en la família Muntanyola. Comencem, doncs, la primera pàgina de la segona part, en la meva edició és la 169, i veiem només primer una mena de marc narratiu. 3 mesos fins a l'abril, és a dir, ho vam deixar a finals de tardor, novembre, amb la mort de la criatura i la depressió que va seguir en l'ànim de Laura, i per tant estàvem posem per cas a l'hivern, transcorren aquests 3 mesos d'hivern fins que arriba la primavera. Però aquests 3 mesos són de caure la boira, de passar els núvols de l'hivern, vetlles de pluja i de quietud compassada pels senyals de campanes que el vent s'emporta lluny a través dels camps xops, desolats, o bé se senten tan a prop que encomanen els vidres del balcó una queixa tremolosa. Silencis sonors de sabates ferrades de l'amo quan entra, quan surt, quan torna a entrar, drins de claus del rebost i dels armaris, glapits dels gossos que jauen extenuats a la cuina i somien alguna cacera prodigiosa, el rosari de cap al tard, l'escallerín de nostre amo pels carrers, és el soroll que fa la campana del sacerdot quan passa pel carrer portant l'hòstia consagrada per anar a donar l'última comunió a algun malalt que ja està a punt de morir, les absoltes, camí del cementiri, són els cants de comiat quan van enterrar algú, els refilets del canari, delirants, la veu d'alguna visita vestida de fosc que dialoga amb la Teresa. Fixeu-vos com tot aquest paràgraf és d'alguna manera una acumulació de sintagmes nominals, sense que hi hagi un verb principal d'acció. És un quadre bàsicament impressionista, que a través de pinzellades, que serien aquests sintagmes nominals, ens fan arribar les impressions, els objectes, les sensacions que desperten aquests objectes i que el narrador ha volgut destacar. Per tant, són pinzellades que totes juntes i contemplades en global, en grup, retraten tota una temporada, un període, que són aquests 3 mesos d'hivern. Fins que arriba Pere, fins a les 6, d'acord? Hora en què Pere Gifreda, és el nom d'aquest personatge, entra a la sala. La cadira ja és vora el canapè. La Teresa se li asseu al costat i l'escolta amb una roba per cosir els dits. Els ulls de la Laura deixen de contemplar la flama violeta de l'estufa. Per poder escoltar més bé les contalles de l'amic, abandona de seguida la roba que fins aleshores cosia i cosia amb la regularitat d'una màquina sense pensament. Recordeu que està molt afectada per la mort de la criatura i, per tant, està en un estat quasi depressiu. Només l'arribada de l'amic explica moltes coses, que ve de lluny, que ve d'Europa, doncs la revifa una mica. L'advocat parla una hora o dues de viatges, d'espectacles, de projectes, de lectures. Fixeu-vos també en aquesta enumeració, té tota una voluntat d'estil la prosa de l'autor, en aquest cas de Miquel Llorrich. Fixeu-vos doncs, que és un recurs per acumular, per donar intensitat a tot el que aporta de nou l'amic. És com una alenada d'aire fresc, viatges, espectacles, tot el que ha recollit en les seves anades per Europa. Girem full i a la pàgina 170, quasi al final, hi ha un paràgraf que comença així. Ens retrata aquest personatge i diu: aquell Pere Gifreda, l'antic estudiant disbauxat, rodamón incorregible, tornà a Comarquinal amb els seus 27 anys joiosos, alliberats de solatge sentimental. No havia estimat mai ningú, no s'havia enamorat mai de ningú, per tant, era un home que no coneixia els patiments ni els dolors d'amor. El seu amor per la Laura florí de sobte, no s'ho esperava i l'agafà de sobte, arrelà profundament en aquella consciència desprevinguda. Fixeu-vos com està de desprevinguda la consciència i l'ànim de Pere Gifreda, que una mica més endavant, a la pàgina 172, en un paràgraf, el primer de la meva pàgina, que diu així: no preveia el perill d'abocar-se en aquell desordre que s'insinua amb una onada de tendresa, un fals sentiment de goig, per poder xuclar la voluntat de qui s'hi abandona amb cor obert. Li començà amb una gran pietat
per a la Laura. Primer es compadeix d'ella, del dolor que sent. Abrigada amb pells flonges que la feien semblar més sola, darrere els vidres del balcó, els ulls tan blaus, sotjant el pas dels núvols baixos del febrer. Laura, nom meravellós que quan esteu sols, només de confegir-lo amb el balbuceig de l'amor, us extasia com si haguéssiu formulat un pensament sublim. Ja us vaig parlar de la simbologia dels noms, ja us vaig parlar d'aquesta Laura, que és la dama idealitzada de Petrarca, i per tant només el nom, de fet aquesta dama és idealitzada en la poesia de Petrarca, perquè Laura és també una jove que va morir molt aviat, a una edat molt primerenca, i per tant queda només el nom com un mite, el nom com un ressò de tot l'amor que ha desvetllat en el poeta. I per tant aquesta seducció, atracció del nom és aquí present, tingueu-ho clar. A l'altra pàgina. I mentre venerava amb respecte la dona soferta, sóc el tercer paràgraf, abandonada les grosseries d'un home primari, aquí ja s'està establint una mica la contradicció entre Pere i Tomàs per anar confegint el triangle, i entre tots dos, Laura. Mentre Pere és un home grosser, és un home primari, doncs, Pere, perdoneu-me, Tomàs, Pere és l'home refinat, culte, jove, que ve d'Europa i que pot aportar moltes coses a Laura, justament de les que ella desitjaria: bellesa, sentit estètic de la vida, gust per les coses artístiques, etc. La Laura imaginària, incorpòria, poblava el seu enteniment de gesticulacions ondulants com la crida desficiada del vel d'Isolde. Segurament fa referència a una de les òperes de Wagner, però també aquest referent de Tristany i Isolde com els dos personatges que en la tradició literària occidental encarnen l'amor més sublim, l'amor que traspassa totes les fronteres, l'amor que és pràcticament un amor fatal, que no es pot lluitar en contra d'ell, que és un amor que arriba amb una força desacostumada i que inaudita arrossega els protagonistes. Tristany i Isolde són enamorats per antonomàsia, com ho són Petrarca i Laura, també. Feu tot de grans propòsits de reserva, d'adoració desinteressada, de protecció moral a la barcelonina, mal avinguda al ritme provincial. Avancem una miqueta més. A la pàgina següent, en el segon paràgraf, ens diu: en el secret del seu cor, vol dir de Pere, odiar en Tomàs, i mireu com s'està establint el contrast, insistir en l'escorcoll dels trets fisonòmics del Muntanyola, van repugnar-li els posats bovins del marit de la Laura, les inflexions de la seva veu quan explicava una anècdota picant, quan reia, odiar les seves dents una mica separades, els dos fils humits que se li agafaven de llavi a llavi per descuit, els polsos entresuats quan es llevava la gorra de vellut, en tornar de cacera, amb el sarró ple de bèsties mortes que regalava qualsevol veí que fes visita a la Teresa. Per tant, hi ha aquesta rivalitat entre els dos homes, que no es manifesta, evidentment, perquè Pere representa que és un amic de la família i, per tant, això no pot tirar endavant, és a dir, no pot verbalitzar-ho, però aquest és el seu sentiment. I acaba aquesta part, abans de l'espai en blanc, d'acord, tota aquesta secció, amb la següent reflexió. Laura, Laura, repetia amb unció, és a dir, amb devoció, com si volgués immortalitzar aquest nom. És aquesta la intenció de Petrarca, eh? Acabo el paràgraf, que diu: en un poema que restaria tota la vida en estat de germen, reclòs en la seva ànima d'advocat discret. Petrarca sí que tenia la intenció de fer immortal Laura, la Laura que ja havia mort en cos, d'acord? Però la seva ànima, el seu esperit, reviuria en l'obra del poeta perquè ell cantaria sempre les virtuts de Laura, i aquesta és una de les seves finalitats, immortalitzar, donar, atorgar fama immortal al nom i a l'esperit de la Laura que estima, de la seva enamorada. Una mica d'això hi és també en aquest paràgraf.
Continuem. Per tant, ara aquest és el perfil de Pere en contacte amb Laura. Però anem a veure quina és l'actitud de Teresa. Perquè Teresa coneix aquest noi, el coneix des de jove, és més jove que ella, el coneix des de petitet, és a dir, de tota la vida han estat amics de la família, i Teresa guarda en el seu interior una atracció reprimida cap a aquell noi que se li havia mostrat quan era adolescent i jovenet amb tota la gràcia d'un noi que creix, d'un noi que es va formant com a adult, i ella se sent atreta carnalment, apassionadament per aquest xicot. Evidentment, la seva educació religiosa tan estricta, tan severa, la moralitat de l'època no li permet verbalitzar ni expressar res, però aquesta és la realitat. Mirem-ho a la pàgina 177, en el segon paràgraf. Diu: la Teresa recorda aquell capvespre d'estiu a les Moreres, una finca. Ella anava sola i amb el cor palpitant pel camí que mena al Gorg de la Bruixa. És un espai del riu on les aigües estan quietes i els nois s'hi banyaven. Les noies no podien anar-hi, però ella, empesa, d'acord? No se sap per quina mena de desig i d'impuls, doncs va fins al Gorg, amb el cor palpitant, perquè sabia que aquell camí era interdit a les passes d'una noia. Prohibit. Puixcant Pere i altres xicots es banyaven al Gorg, però una mà invisible l'empenyia vers l'indret torbador, malgrat les mossegades de la seva consciència de 25 anys. El noi era un adolescent i ella ja era grandeta. Fou d'allí estant dissimulada darrere de les branques dels avellaners que veia xipollejar els adolescents feliços dins l'aigua verda del Gorg. En Pere, desprevingut, passà a un metre dels avellaners i li aparegué com un déu o com un dimoni. I tot d'una, el plor de la noia ajaguda damunt l'herba, el plor convuls, ofegat per la por d'ésser descoberta, el gran plor sense motiu aparent, impulsiu, com si plorés la pèrdua d'algun bé inaccessible, llàgrimes d'enyorament o de desesperació. Fixeu-vos com torna a ser acumulació de sintagmes nominals sense un verb principal que ens reveli l'acció o la situació de l'escena. No, són només pinzellades per transmetre l'emoció i les sensacions d'aquell moment, d'aquell episodi. Més endavant, la vinguda anual del Pere estudiant en temps de vacances, la metamorfosi de l'adolescent en home, el goig dolorós de reprimir aquell delenc confessat, l'estranya força de l'instint impalpable com un vapor roent, feixuc, el desig, que flota en l'atmosfera com una altra boira invisible que emmuralla la ciutat. És a dir, aquest desig reprimit és com una altra boira que tanca la ciutat, que tanca els personatges dins de si mateixos, incapaços de comunicar-se. La Teresa sentia el goig delirant de sacrificar-se en espera d'una compensació ultraterrena. Esperava una vida eterna de santedat perquè s'estava sacrificant en vida. Oprimia el desig dins una closca de moralitat rigorosa, venjativa sense saber-ho. És per això que ara s'està venjant de Laura i que li té tanta rancúnia, perquè representa tot el que ella no ha tingut i ha hagut de reprimir. Fins que de sobte, als 40 anys, en Tomàs la feia espectadora dels misteris conjugals. Ella sentí remorejar l'amor a dues passes de la seva alcova de dona sola. L'orella parada al forat del pany, al dormitori del matrimoni. Es trobà de cara l'exemple d'una dona radiant que assaboria aquell misteri. Aleshores conegué les tortures de posar-se al llit fred, amb uns rosaris entortolligats al puny per defugir les angoixes dels somnis infernals. És a dir, resa i prega i resa i prega d'una manera també convulsiva, com ho és el propi desig, és una compulsió, doncs per guanyar-se el cel i per foragitar els mals esperits i els mals pensaments. Però tot és un esforç una mica en va. I ara, tot d'una, compareixia en Pere Gifreda, amb els seus 27 anys, saturats de totes les experiències de l'amor venturer. Per tant, teníem un triangle, però se'n dibuixen més d'un. És a dir, hi ha el triangle entre els dos homes, Pere, Tomàs i Laura, però també hi ha el triangle entre les dues dones, Teresa, Laura i Pere. Ara anem a veure quina és la reacció o l'actitud de Laura. Hem vist la de Pere, hem vist la de Teresa. Fixeu-vos, anem a la pàgina 190. Avançarem una miqueta. I trobarem en el darrer paràgraf de la pàgina el següent. Eren els darrers dies de març, per tant, estem avançant.
cap al terme de la Quaresma. El vent es filagarsava la boira, duia ençà i enllà, de collat negre, tot de monstres, de núvols feixucs. El tro bremolava a l'indret del Pirineu, feia sol a claps, és a dir, està apareixent la primavera i, per tant, les boires es van esquinçant. La Laura anà submergint-se en un altre cercle d'estats menys vagues. L'enveí un gran entristiment. De sobte va pesar-li la buidor de la seva vida i percebé la sospita d'una irregularitat. S'adonà de la tirania del pensament fix amb obstinació en un sol ésser, en aquell Pere Gifreda que omplia d'encís una hora o dues de totes les seves tardes, mentre que la resta del temps sols li era bo per enyorar l'absència d'aquell home i per comptar les enormes estones que faltaven per veure'l novament. És a dir, la seva vida no té sentit i només sorgeix una espurna de vitalitat quan pensa en en Pere. Pensa en el moment que ha d'arribar i a partir d'aquell moment en què arriba i després marxa, torna a comptar les hores perquè torni a venir i torni a arribar, i quan marxa torna a refer el cercle de comptar hores. Per tant, en Pere és l'únic element que dona sentit i una mica de vida a aquesta existència anodina i grisa que passa a Laura. A les 6, quan ell entrava i seia a la cadira, admirava la Laura amb ulls encantats en aquell moment deliciós que creia impossible, com un somni per a ella, ja era una minva de l'estona total de veure i de sentir en Pere. És a dir, arriba i ja li sap greu que quedi menys per estar amb ell, perquè cada moment que passa i que el noi va xerrant i va explicant coses i s'ho passen bé, doncs són minuts de menys que queden per estar amb ell. El sol fet d'entrar ell, per a la Laura volia dir haver passat, haver perdut el segon terrible i meravellós que precedia l'arribada del visitant, moment fugitiu de res, però que provoca totes les angoixes, totes les delícies de l'espera i que la Laura hauria d'enyorar 24 hores més. És a dir, el moment en què arriba és un goig, però és una decepció, perquè veritablement el punt àlgid de la prometença, de l'esperança, és just abans de l'arribada d'en Pere, quan l'espera amb tota la seva ànima, amb tot el seu anhel. Continuem. A la pàgina següent, 192, veurem un fragment que té prou importància. Diu, tot d'una, Laura, deixar d'acudir al confessionari del pare Comerma, és el seu confessor particular. Ja comença a tenir un sentiment de culpabilitat i de fugir a la penitència, perquè començava a sentir-se responsable d'aquell corcó sense nom, és a dir, una mena de sentiment de culpa que l'arrossega, inconfessable, que se li apoderava de la voluntat. La seva manera d'anar i venir pels carrers de Comerquinal tenia una vaga semblança al vaivé neguitós de les feres engaviades. La gent es tombava a mirar-la amb piadosa estranyesa de qui observa una anomalia. Per tant, es comença a moure d'una manera estranya, d'una manera inestable. Ella no veia ningú, enterbolida per la passió naixent. Les tardes de boira es decantava a l'ampit del pont per veure passar l'aigua grisa de la riera. Caminava vora els marges a punt de reverdir. Tot està a punt de la primavera, però ella està d'alguna manera tensa. Li agradava refugiar-se del gran vent de mar, en la tebió serena de la catedral, profunda d'ecos, de silencis, de penombres gòtiques. Aquest refugi en llocs sagrats el trobarem a veure en altres passatges de la novel·la i tindrà especial importància. Fixeu, a més, es produeix contrast entre el sentiment de culpa per algun pecat no acabat d'anomenar que cometen els personatges i el recinte sagrat, en aquest cas la catedral, doncs que té tota una aura de religiositat i de santedat. Va? Fixem-nos-hi. Enllà dels finestrals passaven els núvols duts pel vent. Li feia l'efecte com si tot el temple, transformat en una nau prodigiosa, es capbussés entre les zones irreals d'un mar de somni. Ara l'escena, que bé, és molt onírica, és fruit una mica de la figuració de Laura, que comencem a veure doncs, que té un pèl la pensa esgarriada, com diria Carné. Fa així. Fins en sentia vertigen, aclocada d'ulls, el cap endarrere i les mans agafades al banc, li semblava com si s'enfonsés en l'abisme de tenebres. Ella i totes les columnes, els altars, els canelobres i les imatges santes. De seguida la llum encenia gloriosament el rosetó central i el vaixell pujava cel amunt com si s'emportés la Laura d'aquell abisme ombrós cap a unes altres terres més serenes, sense conxorxes de cunyades i oncles, ni marit, ni somriures, ni pecats, on podria seguir converses amables, lliure de fatiga i estrenes
l'estreny a la mà, a qui us ofereix llibres i diu amb veu tranquil·la, sense invectives dissimulades, és a dir, sense mala intenció, és a, sense burxar, sense aquelles paraules que volen ser darts, fletxes, enverinades. No, no, ho diu amb franquesa i amb sinceritat i diu: avui sí que tornaria a escoltar aquell fragment d'ahir tarda. Fins aleshores no vaig fer-me'n ben bé càrrec. S'està referint a Pere, perquè Pere i ella comparteixen el gust per la música, la lectura, etc. I es llegeixen fragments de poemes i de llibres diversos. I sense adonar-se'n, en recordar aquella veu greu i neta, la Laura no pot estar-se de sospirar. Pere. És a dir, mentre ell sospira Laura, Laura, i pensa en tota... en tot el que es desprèn d'aquest nom preciós, ella sospira, Pere. Ja tenim, per tant, els triangles organitzats. Fins aquí.